per nosaltres és un goig, la remodelació que se li ha fet a l'estadi. Ja també ja feia falta, portava l'estadi 30 anys des de les Olimpiades, que no es feien grans reformes, i ha quedat molt bé, la part interior es veu molt renovada, la graderia fa goig, i bueno, per nosaltres el que l'Ajuntament continuï invertint en el camp i continuï apostant per aquest estadi que és olímpic, que és la importància per la ciutat i per tot, és un plaer i nosaltres continuarem treballant, continuarem perquè l'equip i l'equip de nois i el de noies continuï competint al màxim nivell i continuar treballant tots junts. Viladecans en aquests moments és la ciutat d'Espanya amb les millors instal·lacions esportives de béisbol i softball, i per tant per nosaltres és un orgull el poder acollir amb aquestes instal·lacions i amb aquest club que està donant la mida amb un nivell molt alt, no?, el poder acollir aquest europeu i també el poder compartir-lo lògicament amb els municipis del nostre entorn, que ja és normal també amb aquestes competicions el compartir aquesta participació.